Déu us guard. Les primeres paraules que us vull adreçar són paraules de gratitud, de gràcies. Gràcies, en primer lloc, doncs, al bon Déu, que un dia em va conferir la vocació al ministeri sacerdotal i ara fa possible que jo em pugui presentar davant vostre com a prevere i com rector d'aquesta comunitat de Sant Ildefons. Gràcies al senyor bisbe, Monsenyor Sebastià Tautabull, que ha presidit avui la celebració, és una prova més de l'amistat de fa molts anys que tenim. Gràcies als preveres que concelebren, gràcies a tots els que heu vingut, a la meva família. En aquest moment vull tenir un record molt especial pels llocs que jo abans d'arribar aquí he servit a la parròquia de Sant Macià del barri de Sant Andreu de Barcelona i també a les parròquies d'aquell arxiprestat, perquè va ser un treball durant aquell temps que vam fer d'arxiprestat, hi ha algunes persones aquí, a la parròquia del Prat de Llobregat, a Sant Pere i Sant Pau, on em vaig estrenar com a rector, a la parròquia de Santa Eulàlia de Mèrida, de l'Hospitalet. Encara porto aquí dins l'emoció del comiat del diumenge passat. I gràcies també i benvinguts tots, també als amics que heu estat presents, als militants d'Acció Catòlica Obrera, de l'ACO, en què alguns de vosaltres sou aquí, en què tantes coses hem compartit. I sobretot, gràcies a la comunitat de Sant Ildefons. De veritat que des del 21 de juny, que es va fer públic el meu nomenament, han sigut moltes les mostres d'amistat, d'apreci que he rebut de la vostra comunitat. Gràcies per tota aquesta celebració que heu preparat, i no tan sols la celebració, sinó perquè heu preparat moltes altres coses perquè jo ara entre vosaltres m'hi trobi bé. Moltes gràcies. Soc molt conscient d'on vinc. Com ha dit el senyor bisbe, jo he vist molt a prop la meva família, més ben dit, la meva mare, que la tinc aquí present, doncs viu molt a prop d'aquí a casa vostra, d'aquí a aquesta parròquia. La primera comunió jo la vaig fer a la capella de les Dames Negres, que aleshores era el lloc en què era la parròquia de Sant Ildefons. Recordo com a anècdota que una de les vegades que vaig venir aquí, quan ja es havia fet públic el meu nomenament, vaig veure aquestes dues imatges de Sant Ildefons i Sant Narcís que hi ha aquí, que estaven allà a la capella, i us haig de dir que me les recordava més grans. És a dir, però em va portar tota una sèrie de records de quan jo era. Soc conscient de les persones a qui substitueixen i he tingut la sort de conèixer els tres rectors que m'han precedit. A mossèn Narcís Seguer, el recordo de menut, a mossèn Joan Alemany, amb què tantes converses havíem tingut, tantes coses havíem compartit, tantes reunions havíem fet i que tantes i tantes vegades havia parlat de la comunitat de Sant Ildefons. No cal dir, a mossèn Lluís Salmell, a qui ens uneix una amistat de ja fa molt temps i que quan jo era formador del seminari, ell compartia, venia a ser professor de música dels seminaristes. I a més hem compartit moltes coses. Soc conscient d'on vinc i al mateix temps vivim en gust. Ara, avui ho hem vist molt, el senyor bisbe ens ha fet una reflexió a l'homilia sobre el Senyor és el meu pastor, el Salm 21. Tinguem tots posada la mirada vers el Senyor que és el bon pastor. I procurem tots junts, tenir les seves actituds, cadascú en el lloc que li correspon. A mi em correspon en aquests moments fer-ho com a servidor vostre en el paper de rector. Tots nosaltres anirem avançant. Se'ns ha dit que la missió de la parròquia és que ens puguem trobar. A mi sempre m'ha agradat molt una imatge de Joan 23 quan parlava de la parròquia.
Deia que la parròquia és com la font enmig de la plaça d'aquests pobles, ells es deuria imaginar aquells pobles de Sottomonte, d'allà de Bergamo, que de menut a Itàlia havia conegut, on hi havia la font, on la gent hi anava, a satisfer la set, a buscar aigua, també a parlar, un lloc de convivència, un lloc en què la gent hi entra i surt en el seu gust, però que sempre és un lloc encara ser acollidor. Això és el que tots volem que sigui la comunitat de Sant Ildefons. Aquest és el meu paper. Ja ens anirem veient, ja ens anirem coneixent al llarg del temps que tenim. Jo ara aquí només dir-vos, Déu us guard a tots, en teniu a la vostra disposició per tot allò que creieu i al mateix temps demano de vosaltres el vostre ajut i la col·laboració perquè és entre tots junts que hem de fer present l'Església de Jesucrist aquí, enmig d'aquest barri en què hi som. A tots, doncs, moltes gràcies i ja ens anirem veient. Sigui beneït el nom del Senyor. El nostre auxili és el nom del Senyor. I que us beneixi Déu, Todopoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Germanes i germans, gràcies a tots. Aneu de nou.